L'objecte de la meva intervenció, com veieu, no tinc presentació, sóc advocat, dedico a parlar. La primera qüestió que, sobre les quals m'agradaria reflexionar és el títol d'aquesta sessió, no? I de sota d'aquesta taula, no? Un tema de confiança i un tema de xarxa web 2.0. No? El tema de confiança, hem de definir, entenc jo, què vol dir confiança. No? La confiança és una esperança ferma o una seguretat que es té, no? Que una persona o una cosa funcionarà com s'espera que funcioni. És a dir, és una expectativa subjectiva sobre un comportament d'un tercer en un escenari futur. Val? Això en genera, o això és una qüestió que l'ordenament jurídic l'ha tractat des dels seus inicis. Des dels temps dels romans ja se'n parlava de la confiança, de la bona fe contractual, etc., per poder regular les relacions entre les persones. No? Aleshores, i aquesta confiança sempre s'ha anat modulant, o l'exigència de la mateixa sempre s'ha anat modulant en funció de les circumstàncies concretes en les quals és exigible. És a dir, no és el mateix una confiança o la confiança que jo puc necessitar, doncs, per anar a comprar un xiclet en un supermercat, com aquella necessària perquè un professional de la medicina em determini o em digui exactament quin és el diagnòstic, em faci un diagnòstic de la meva malaltia o em faci una prescripció. Per tant, és modulable aquesta confiança i, per tant, no són estàndards, per dir-ho així, del tot tancats. No? Una altra de les aproximacions en les quals m'agradaria reflexionar és que tots estem molt acostumats a tenir o a generar confiança en àmbits de relacions no virtuals, és a dir, des de petits estem entrenats a tenir confiança o no en funció de les mirades, del llenguatge verbal o no verbal, val? I l'ordenament jurídic s'ha dedicat al llarg dels anys a donar elements de confiança perquè les relacions entre les persones siguin això, previsibles en el futur. Val? Un element molt important o una conseqüència molt important de la confiança és això, que genera seguretat. La seguretat en el dret no és que sigui tot, però és una gran part. No? La seguretat jurídica és un element fonamental perquè hi hagi creixement, perquè hi hagi desenvolupament i perquè hi hagi evolució amb les societats i inclús també amb les relacions comercials i jurídiques. Val? L'altre element sobre el qual caldria centrar-nos és el que és la web 2.0 i des d'una aproximació pura i durament jurídica. No? Que no és altra cosa que un lloc web en el qual està dissenyat, doncs, fonamentalment centrat en l'usuari i que li permeten a aquest interactuar, no? Per compartir informació, per interoperar entre ells i per generar col·laboracions. Dins d'aquests àmbits o dins d'aquest web 2.0, amb aquesta definició jo crec que ben poc jurídica, però vaja, que l'he anat agafant d'aquí d'allà, doncs, clar, generen un munt de situacions com són comunitats virtuals, serveis web, aplicacions web, xarxes socials, allotjament de vídeos, etc., moltes d'elles que hem vist fins ara. Però el tret característic de totes elles és que hi ha un desplaçament de l'usuari / consumidor en un lloc central. Un lloc central bé sigui generant continguts, bé sigui sent ell mateix com a objecte del servei, com són les xarxes socials, és a dir, un Twitter, un Facebook, fa una explotació realment de tota la informació que com a usuari tenim dipositats amb ells per poder-ne fer una escampalla o per poder-ne fer una divulgació futura. Val? Front a això, el dret acostuma a anar per darrere de les realitats socials i de les realitats, en aquest cas, d'àmbit tecnològic. No? I bueno, s'ha anat legislant per intentar donar en els usuaris, però a la societat, uns elements de confiança que fora d'àmbits virtuals els teníem molt clars amb el que parlàvem abans, no? L'ordenament jurídic i les relacions interpersonals, i aquí, com que no ens coneixem, com que no ens veiem a la xarxa, intentem donar o s'intenta donar una sèrie de pautes o de criteris per poder efectuar, donar pautes o sigui, això, garanties de confiança. I faré ara un breu repàs per no cansar massa, perquè pot ser una mica avorrit, però sobre una sèrie de normatives. La primera d'elles, doncs, evidentment, la Llei de Serveis de Societat de la Informació. No? És una normativa, val, que es dedica precisament a això, a regular com es presten aquests serveis en la societat de la informació, amb una sèrie de restriccions d'entrada molt importants, no? D'ordre públic, de salut pública, dignitat de les persones, de joventut i infància, de drets de la propietat intel·lectual i de la protecció dels drets d'intimitat personal, protecció de dades, llibertat d'expressió, llibertat d'informació. Aquests són uns dels principis o els principis fonamentals que ordenen, doncs, la Llei de Serveis de la Informació.
Un altre dels aspectes que vull remarcar d'aquesta normativa és un deure general d'informació. Deure general d'informació que, en el cas de les, dels proveïdors i dels que presten serveis en, en aquests entorns de la societat d'informació que s'anomenen, doncs, home, doncs que és precís, és necessari identificar-se. Identificar-se com? Amb nom o denominació social, domicili, un correu electrònic, domicili fiscal, etc. No? Inscripció al registre mercantil, si estem parlant de societats, autoritzacions administratives, si estem parlant d'activitats que requereixen aquesta autorització, la identificació exacta d'aquesta autorització, si estem parlant de professions regulades, com és el cas o pot ser el cas de prestació de serveis de caràcter sanitari, doncs la identificació del col·legi al que pertany, no? Número de col·legiat, títol acadèmic oficial que dona, per dir-ho així, emparament en l'activitat que s'està desenvolupant, si és estranger o no, si està homologat o no, i normes professionals aplicables a, que s'hagin aplicables en la relació i llocs on es puguin consultar, no? Que pugui ser possible per un tercer poder-ho verificar. Continuem, número d'identificació fiscal, informació clara dels preus, codis de conducta si n'hi ha, no? Etc. És a dir, ens demana doncs, això, que hi hagi realment una identificació de qui és el prestador. Això genera un sometiment doncs, així, en règim general de responsabilitats, és a dir, s'estableix que per tothom la normativa obliga doncs, a que seran responsables civil, penalment i administrativament d'aquelles qüestions, d'aquells elements, d'aquells continguts que puguin haver generat alguna mena de disfunció o ruptura d'ordenament jurídic. Val? També la normativa ens determina doncs, si hi ha contractació electrònica, acords entre les parts, com s'ha de fer, com s'ha d'articular, quins terminis, etc. No? Així com s'estableix una qüestió que jo crec que és també important, com és la possibilitat de sotmetiment a sistemes de resolució de conflictes extrajudicials, és a dir, de manera que no haguem d'acudir a les vies ordinàries de resolució. Una altra norma que també crec jo important destacar és la llei de consumidors i usuaris, en la qual s'estableixen en tant en quant puguin haver-hi clàusules sota, en matèria de clàusules generals de contractació, doncs una sèrie de limitacions, una sèrie d'ordenacions en quant a la determinació de la informació necessària prèvia a la contractació, val? I la determinació de les característiques concretes d'aquesta contractació. És a dir, informació sobre allò que un passarà o allò que un farà en l'àmbit virtual o en l'entorn virtual. Un dels altres elements sobre els quals també l'ordenament jurídic s'ha volgut pronunciar o ha volgut intervenir és tota la qüestió de signatura electrònica, mesures d'identificació. No? I estableix un graduat, no? Doncs, signatura electrònica com a suport per donar suport i seguretat a la xarxa i parteix doncs, d'una signatura electrònica, signatures electròniques avançades en les quals s'ajunta aquesta signatura electrònica amb una sèrie de continguts i després les signatures electròniques reconegudes en les quals ja hi ha un tercer que dona certesa, dona fiabilitat de que aquesta persona és realment la que s'identifica darrere aquella documentació. Important assenyalar que la signatura electrònica reconeguda té igual valor que la signatura manuscrita que poguessin fer amb un document en paper i per tant és, té efectes jurídics el mateix valor en prova en cas de judici. Una altra de les normatives, i me'n queden poquetes, no us preocupeu, són en matèria de protecció de dades que tothom n'ha parlat aquí. De fet, el que es tracta és establir una sèrie d'estàndards en matèria de protecció de dades, que comencen bé per una declaració al fitxer, donar una matrícula és com tenir un cotxe, donar-li una matrícula, no? Declaració als fitxers, tenir uns protocols interns d'ús de la informació, document de seguretat, implantació d'una sèrie de mesures de seguretat que són molt modulables en funció del contingut de la informació en la qual estiguem treballant, de les quals jo destacaria doncs, en l'àmbit automatitzat, tota la qüestió de controls d'accessos, no? Relació d'usuaris i impediment d'accessos reiterats si no hi ha identificacions suficients, i les autentificacions com a identificacions inequívoques i personalitzades per poder estar segurs de quins són les persones que han accedit a la informació concreta. Juntament això amb un registre d'accessos que permet una traçabilitat d'aquesta informació. D'acord? Recordar també en aquest sentit els drets d'accés, rectificació, cancel·lació i oposició que els usuaris, perdó, els titulars dels drets tenen en relació a la informació que tinguin en el seu cas dipositada als nostres servidors, als nostres serveis d'informació i per tant l'obligació al responsable del fitxer de poder atendre en a qualsevol reclamació d'aquest tipus. I la peça clau de tot el procés en matèria de protecció de dades, qüestions de consentiment. És imprescindible, considerem imprescindible el consentiment del pacient en aquest cas o de l'interessat en el cas d'interessat o usuari en el cas de que hi hagi informació amb dades de salut, doncs el consentiment d'aquestes persones per poder fer-ne un ús adequat d'aquesta informació. Consentiment que
l'hem de valorar que va una mica més enllà de simplement el dret d'informació, sinó l'autorització per poder fer-ne altres usos dels no inicialment previstos en el moment en el qual un fa entrega d'aquesta informació. Una de les últimes qüestions en les quals vull fer esment en relació a la resposta del dret en matèria de confiança, d'intentar donar confiança en l'àmbit de la xarxa, doncs són els segells electrònics o distintius públics de confiança en els serveis i sistemes de la informació, que no deixen de ser, doncs, això, segells electrònics que poden donar les administracions, corporacions, associacions, etc., no? Que adoptin una sèrie de codis de conducta específics als quals el prestador de serveis en els serveis de societat de la informació s'hi adhereixi, d'acord? I que aquests codis de conducta, doncs, facin esment amb una sèrie de qüestions fonamentalment relatives a les garanties concretes en relació a les millores ja reconegudes a l'ordenament jurídic en matèria de resolució extrajudicial de conflictes o compromisos en matèria de consumidors i usuaris o determinant també àmbits concrets d'activitat. En aquest àmbit, el doctor Mayans ens acaba de parlar d'un d'aquests segells en els quals es poden ampliar, millorar, etc., però sí que és un element important, doncs, per generar confiança. Així doncs, i com a conclusió, entenc que els instruments per generar confiança en la xarxa no deixen de ser altra cosa que rèpliques d'aquells instruments que tenim en el món no virtual, com són informació, coneixement, informació absoluta d'aquella persona amb la qual estem, aquelles persones amb les quals estem tractant, identificació i o autentificació, amb el grau en el qual creiem que és necessari en funció del contingut de la informació, de la importància o rellevància de la informació que estem transmetent en aquell moment, seguiment d'estàndards en matèria de protecció de dades, que no deixa de ser un peu més en relació amb aquestes qüestions d'identificació i autentificació, i, en últim lloc, els distintius o segells de confiança que el que fan és aglutinar totes aquestes qüestions que fins ara hem comentat. Res més per la meva part.